És el 2004-2005, quan la Junta encapçalada per en Joan Laporta, aborda realment el que és important, aborda la remodelació del camp, d'allò que no s'havia parlat fins ara, perquè el camp ja té quasi 50 anys i és hora de replantejar-se. Vull reivindicar pel Jan i també per la feina que jo vaig fer i que va fer molta gent, que aquell projecte era un gran projecte, que quan vam acabar el 2010 vam deixar un projecte aprovat, amb un planejament pràcticament aprovat, pendent d'una última tramitació, que havia estat, que el camp que s'estava previst havia estat el resultat d'una feina, d'un resultat d'un concurs internacional fet per experts que havia escollit el millor camp aleshores. Recordem que per aquelles èpoques el camp que es construeix és l'Allianz Arena, que ja marca una tendència en com són els camps, i que com l'any 2010 es va plegar aquella junta, la junta següent no va voler continuar. L'excusa va ser que es podia fer per 150 milions d'euros. En fi, 10 anys més tard, tornem a estar aquí, tornem a estar el Jan i jo aquí i més gent, i el camp està sense remodelar, i el més calent és a l'Aigüera, que es diu vulgarment. Per tant, és ara, el 2021, aquesta candidatura que tenim el gran repte, si guanyem, de començar i fer realitat aquesta. L'arena és absolutament important. Segons tenim entès, el projecte tal com està previst en aquests moments seria d'uns 10.500 espectadors. Això ens permetria jugar partits d'Euroliga, però no ens permetria, per exemple, acollir una Final Four. Per tant, crec que el Barça no es pot permetre aquesta situació. I per tant, hem de ser ambiciosos en aquest espai, que també és l'espai Barça. Ha de ser la nostra casa els 365 dies de l'any. I ha de ser un espai els 365 dies d'any per la ciutat, per la gent que ens ve a veure i per tots aquells aficionats que tenim.